Hola a tothom! Avui a la Fundació BCN Formació Professional estem d'estrena. Us donem la benvinguda al primer episodi del podcast Ara FP. I quina millor manera de començar que parlant amb el nostre primer convidat, senyor Fabián Mohedano, president de l'Agència Pública de Formació i Qualificació Professionals de Catalunya. Com estàs? Molt bé i molt content de ser el primer en aquesta nou repte que planteja des de la Fundació. Molt bé. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per venir i per estar amb nosaltres. Fabián, en aquest primer episodi parlarem amb tu sobre el nou sistema de formació professional. Que aquest sistema vol impulsar l'especialització dels centres d'FP, la creació de centres d'FP integrada i xarxes d'especialització intel·ligent. Quins són els principals canvis que s'esperen amb la implementació d'aquest nou sistema? Bé, el primer principal canvi és el tancament d'una ferida històrica. La Llei General d'Educació dels anys 70 el que va dir és que hi havia un camí per llestos i un per tontos, els que servien i els que no servien. La Llei dels 90, la LOCSE, el que va dir, admetem que tenim llestos i tontos i el que hem de fer és posar-los en un mateix edifici perquè no es noti gaire. I el que planteja la nova formació professional és que no importa si són llestos o tontos, perquè el concepte de llest o tonto que es podia tenir fa 50 anys en realitat tampoc val, sinó el que diu és que necessitem a tothom per poder afrontar els canvis socioeconòmics que afronta la nova economia, la digitalització, l'especialització, els idiomes, per tant la globalització i la internacionalització de les empreses, i en el sentit de necessitem a tothom, necessitem una FP flexible. Aquesta flexibilitat en l'FP es tradueix en que ja no és rellevant si ens adrecem a joves, si ens adrecem a persones aturades, si ens adrecem a persones treballadores en actiu, sinó el que és rellevant és que cadascú de nosaltres als 16 anys es penja una motxilla i no l'abandonarà fins que es jubili. I al llarg dels anys anirà acumulant, capitalitzant competències i tindrà diferents processos d'acreditació, de formació, de certificació que li portaran a fer girs professionals. I aquest és el gran canvi que el que fa és transformar la fisonomia dels centres, perquè fins ara teníem centres per joves, centres per persones aturades, i ara això s'acaba, sinó que un centre pot ser referent en una família professional o en un sector per moltes persones i per moltes empreses al llarg de les trajectòries formatives i professionals. Val. Saps quants centres, o ens podries dir quants centres integrats estan ja assignats? Quins números? Autoritzats? No, sí. A veure, això canvia cada dia, però la fotografia ens podria determinar que el curs 24-25 podrien començar amb una quarantena de centres ja autoritzats, que pràcticament parlarien d'una autorització d'unes 70 famílies. Això què vol dir? Que al conjunt del territori de Catalunya tindríem centres integrats de les 25 famílies professionals, tindríem un gruix de centres d'excel·lència, tindríem uns centres de referència nacional i després tindríem molts centres educatius encara amb oferta de formació professional que el que ens diu el sentit comú i el que ens diu l'orientació d'aquest nou paradigma de la formació professional és que amb el temps hauran de convertir-se en centres específics i que a llarg termini puguin acabar aspirant a ser centres de formació professional integrada. Vale. I alguns d'aquests centres no només són centres és a dir, la idea decimonònica del segle XX d'un edifici igual un centre és igual a un edifici més un equip directiu i un equip formatiu i un grup d'alumnes, això és antic. O sigui, ara el plantejament és cal crear xarxes d'especialització intel·ligent que superen la idea d'un edifici i per tant el centre de la formació ferroviària de Catalunya serà un centre amb 3 seus, o el centre de la formació aeronàutica de Catalunya tindrà 3 seus que responen als 3 aeroports i per tant hi ha un altre equipament en una altra ciutat que amb uns es faran reparació d'avions, els altres formació més vinculada als aeroports o al pilotatge, és a dir, cadascú en funció de la seva especialització. I per tant el que és rellevant és un centre és igual a unes necessitats, una cadena de valor que la pot generar un edifici, varis edificis, un centre, varis centres. I això és molt important perquè si creem aquestes xarxes de coneixement i informació flexibles i complementàries, farem uns centres molt potents en els propers anys.
I d'aquests centres que també es presenten, doncs hi ha una vintena d'agrupacions de centres. Per tant, ha calat aquesta idea que vam plantejar en el decret de centres de formació professional integrada, de que la proposta de centre integrat podia sorgir també de l'associació de varis centres, i això és un èxit, no? que es vagi plantejant aquesta idea. I no només des de la idea de centres que venen de l'educatiu, sinó que són centres que venen de la formació per l'ocupació, altres que venen del sistema educatiu, les àrees de promoció econòmica, que també tenen molta tradició en generar formació, doncs que tot això es creï la cadena de valor en un territori, en un sector que es consideri més idònia. Passem a parlar ara d'abandonament escolar. Segons dades publicades per la Fundació Bofill, a Catalunya, 4 de 10 joves no van aconseguir graduar-se en cicles de grau mitjà l'any 2022. Com creus que pot influir en la disminució de l'abandonament l'aplicació de la nova formació professional? Sí, doncs mira, de dues maneres. Una per l'ordenació, és a dir, aquesta nova ordenació amb aquests graus A, B, C, D i E, i per tant la capacitat de poder oferir-li a una persona formacions més de curta durada i per tant l'accés al mercat de treball en un període més curt de temps, que pugui ser més assumible per nois i noies o per persones en general, la possibilitat d'accedir a una titulació oficial en un curt termini de temps. Aquesta és una opció. Per tant, quan un alumne, el professorat vegi que no acaba de funcionar amb un curs de 2.000 hores, poder-ho reconduir amb un curs de 400 i dir, escolta'm, aquí fas 200 i a les 200 te'n vas a l'empresa i d'aquí 400 hores pots estar treballant, no? I per tant, i que jo no s'aturi, sinó que després pugui acumular i capitalitzar tota aquesta formació. Aquesta és una, no? Per tant, entendre que les persones no estan preparades totes en un determinat moment de la seva vida per estar 2.000 hores seguides en un centre. La segona és que en la mesura que situem els nois i noies de 16 anys en entorns professionalitzadors especialitzats, amb persones referents adultes que entren i surten del centre, doncs és probable que també se sentin més adults de cop. M'explico. Si som capaços de posar nois i noies d'un grau mitjà que està situat en un institut on hi ha línies d'ESO, on hi ha batxillerat, no? Traiem d'allà i el posem en un entorn d'un centre especialitzat com els que s'han creat a Barcelona, o us posaré un exemple perquè s'entengui molt gràfic, per no parlar sempre de Barcelona. El Priorat estem dissenyant un centre. A l'institut, el centre de recerca tecnològica del Vi, més les àrees de promoció econòmica de l'Ajuntament amb la vocació, i del Consell Comarcal amb la vocació de convertir el Priorat en la capital, no?, de la recerca i la formació i el desenvolupament econòmic vitivinícola. I traiem els dos cicles de grau mitjà i superior que hi ha dintre de l'Institut Priorat i els traiem, per tant, del pati, els traiem d'un entorn escolar i els posem, els dos grups, els posem dintre d'aquest nou centre de recerca, formació i desenvolupament econòmic. Els nois i noies intuïtivament crec que els hi costarà més abandonar, perquè se sentiran amb persones adultes que estan fent recerca, amb les empreses que entren i surten, amb un entorn molt professionalitzador i amb un entorn més adult, amb un entorn més 16-67 i no amb un entorn 12-20. I crec que això anirà molt bé a aquest model de centre especialitzat, molt vinculat al teixit productiu i amb unes possibilitats de tocar l'empresa i de tocar persones adultes que siguin referents i que t'ajudin a escollir el teu camí o anar cremant les fases quan toqui al llarg dels anys de l'experiència formativa en el centre. El que necessitem és situar aquestes persones en risc d'abandonament amb entorns més a prop de l'empresa i no tan a prop de l'escola. Quan construïm centres que estan més a prop de l'empresa i menys a prop de l'escola, el risc d'abandonament és menor. L'eina que ha definit el pla d'actuació dels centres de formació professional integrada pels propers 4 anys és l'informe de prospectiva que heu elaborat des de l'agència FPCAT. En tot aquest procés d'anàlisi, com s'ha fet l'encaix entre les necessitats del teixit empresarial amb les particularitats dels centres d'FP?
Molt bé, o sigui, aquí el primer que hem de dir és que l'Informe General de Prospectiva és una realitat, és un informe de 2.000 pàgines que analitza els ajustaments entre oferta i demanda. I el que ens ve a determinar això és un canvi de paradigma absolut en el que ha estat fins ara la planificació de l'oferta formativa. Ja no és rellevant les demandes de l'alumnat o de les famílies, sinó el que és principalment rellevant i prioritari són les demandes de les empreses. De res serveix que una persona faci uns estudis, que 5 persones facin uns estudis quan només hi ha feina per una de les 5. I en canvi tinguem estudis, tinguem famílies professionals que tenim una persona i en canvi hi ha 5 llocs de treball. Per tant, el que això representa és un canvi de planificació per evidències i en la planificació per evidències ens porta doncs, a unes conclusions de l'informe, a uns criteris de planificació dels serveis bàsics, l'acreditació, l'orientació i l'oferta formativa, i després doncs, aquest pla d'actuacions dels centres de formació professional integrada. Per tant, tot té un caràcter sistèmic. És el que li hem dit al cicle, no?, de la planificació, l'orientació i la prospectiva, no? Al revés, prospectiva, planificació i orientació, i després avaluació del sistema per veure si ho estem fent bé. Això el que determinarà en els propers anys és també una repercussió en els centres, perquè hi haurà centres que hauran tingut una oferta determinada doncs que segurament s'anirà progressivament modificant per adaptar-se a les necessitats reals d'un territori o d'un sector, no? I fins i tot també hauria de ser en el nomenclàtor dels centres, perquè doncs, és molt més convenient pensar en el centre de la construcció sostenible o avançada que no un centre amb un nom d'una persona o d'un personatge històric que no apropa ni a les persones a aquell centre ni a les empreses també en la participació i en la recerca de projectes d'innovació, de transferència, dual, etc. No? Per tant, el fet d'agafar com a referència un anàlisi estadístic prospectiu, no?, per dibuixar el futur, doncs ens canvia radicalment com construïm els itineraris complets, com construïm l'oferta i els projectes d'orientació i fins i tot les prioritats de l'acreditació, i per tant doncs, el canvi de paradigma és extraordinari. Molt bé, i ja per acabar, ens agradaria conèixer la teva opinió una mica més personal. En els propers 10 anys, com t'agradaria veure l'FP a Catalunya i com creus que la veuràs? Bé, a mi el que m'agradaria veure és un percentatge d'abandonament per sota del 10%. M'agradaria veure un percentatge d'estructura de qualificació professional d'un 50% de la població, almenys amb un nivell mitjà i per tant amb una baixa qualificació per sota del 5%, i m'agradaria perquè això passés, no?, perquè la inserció continua sent molt alta, perquè ara mateix estem parlant al grau superior és del 83%, difícilment superable, no?, enfront de la universitat, que és un 73%. El que m'agradaria veure és un mapa de centres de formació professional totalment desvinculats al sistema educatiu obligatori, no? Per tant, una estructura política i administrativa de la Generalitat que agrupi totes les iniciatives de formació, orientació i acreditació amb un únic lideratge polític, i per tant doncs, uns centres de formació professional i un sistema FPCAT que s'apropa molt més a l'empresa i no tant a l'escola. I com creus que la veuràs? Doncs crec que la veuré molt a prop del que estic dient. Potser les xifres d'abandonament i de baixa qualificació trigaran, però no ens queda cap altre remei, perquè si volem ser competitius i volem ser la regió més competitiva del sud d'Europa i volem que les persones tinguin una felicitat plena en el desenvolupament de les seves trajectòries personals, formatives, professionals, ens cal que el que diem que la formació professional és una palanca de canvi, de transformació de l'economia, ho sigui també per trampolí perquè les persones puguin tenir una vida plena. Moltíssimes gràcies per haver vingut a l'estrena del podcast Ara FP, per ser el primer convidat. I per part nostra doncs, tornarem amb un altre capítol per seguir donant veu a la formació professional de Catalunya. Gràcies per escoltar-nos i fins aviat.